La doble jornada dominical del bàsquet finalitzava amb el partit del sènior masculí del bàsquet Pobla. Per a ells, esta segona jornada del campionat era el debut a casa, després de començar la Lliga la passada setmana fora de casa, guanyant al Club Bàsquet Borriana. El partit va començar molt intens, els dos equips isqueren a la pista a per totes, però des del primer moment el bàsquet Pobla, fruit de la seva experiència dels seus jugadors, va saber ficar-se per davant al marcador. El partit va començar molt intens, els dos equips isqueren a la pista a per totes, però des del primer moment el bàsquet Pobla, fruit de l'experiència dels seus jugadors, va saber ficar-se per davant al marcador. Però un últim minut fluix dels de la Pobla va fer que els del barri del Crist retallaren distàncies per tancar el quart 22-15. I en el segon quart el bàsquet Pobla va fer 10 minuts molt bons, amb els quals va poder deixar el partit encarrilat, sufocant els possibles intents de remuntada del barri i obrint una distància al marcador que es faria insalvable per als visitants, ja que el bàsquet Pobla va anar-se'n al descans doblant-los en punts. Al pas per vestidors, el resultat era favorable per als de casa per 48-24. Una vegada que els dos equips van passar per vestidors, poc va canviar el partit, sols que amb el pas dels minuts els de la Pobla van anar augmentant l'avantatge al marcador, fent valdre els de la Pobla la seva veterania i una major rotació de la banqueta, ja que tenien més jugadors que els del barri del Crist, que damunt van veure afectat el seu joc per les múltiples expulsions que van patir durant el partit. Un joc al qual no va prestar-se els de la Pobla per acabar guanyant per un contundent 81-53. Un partit complicat, és un equip dur, han portat un ritme físic molt alt i hem sabut mantenir el nostre joc i al final s'ha imposat l'estil de joc que nosaltres volíem i hem pogut dur-se una victòria tranquil·la que s'ha tancat ja pràcticament en la primera part guanyant de 24 i que en la segona simplement hem assegurat. Un partit a priori prou complicat, perquè nosaltres ja coincidirem l'any passat en la categoria inferior, així guanyarem i allí ens pegarem tocades. Un equip, com s'ha pogut veure, prou intens, que fica el llistó prou alt i, clar, pensàvem, però al final s'ha encarrilat, hem estat serenos i hem pogut treure el partit en la nova categoria. 2 partits i 2 victòries és el balanç de les 2 primeres jornades del campionat per als de la Pobla. La tercera jornada el bàsquet Pobla visitarà Xiva. El centre esportiu municipal de la localitat de la Foia de Bunyol serà el lloc de la disputa del partit el dissabte, dia 19, des de les 4 de la vesprada.